Què passa, Camp Nowheres? Bueno, avui farem tot el vídeo des d'aquí amunt, d'acord? Veurem diferents punts, ja que no em dóna temps de baixar a baix. Ara estic utilitzant el moment que tinc de pausa a la feina per poder fer el vídeo, així que comentarem certes cosetes i, a veure, si no us voleu perdre la col·locació d'alguns panells d'encofrats que aquests dies no teníem, les feines que s'estan realitzant entre el Gol Nord i Tribuna i tota la quantitat de moviments de terra que estem tenint aquests dies. Vinga, va, som-hi amb el vídeo. Doncs sí, comencem el vídeo amb una panoràmica de com tenim l'estadi. És una barbaritat, avui estan havent-hi moltíssimes feines, es nota i molt l'increment de treballadors que estem tenint i per això començarem per la part esquerra. Ràpidament veiem per aquesta zona d'aquí com han incrementat els treballadors, quina barbaritat. Abans per aquí pràcticament no veiem gaire gent, també és veritat que no tenien molt avançada aquesta zona i ara ja veiem com molta zona està formigonada, com cada cop estan fent... Bueno, ja estan tots parats, esperant alguna cosa, però aquesta zona d'aquí l'estan formigonant molt, o sigui, realment totes aquestes zones aquests dies estava la màquina, la bomba de formigó donant-li canya i de fet diria que en aquesta zona d'aquí veiem com aquest bec de color groc s'acosta en aquesta zona i està formigonant, així que és bona notícia perquè tota aquesta part ha de créixer encara bastant més per anivellar-se a nivell de terra i crear així els accessos per part de Tribuna i completar-lo juntant-se amb la part de l'esquerra. Així que de moment tota aquella zona li van donant canya i també cada cop hi ha més superbigues col·locades també per la part de Tribuna i allà, per exemple, veiem una altra d'aquestes bombes per allà darrere, així que bona senyal, això vol dir que estan formigonant les parts de Tribuna, aquestes parts de ferraia que veiem aquests dies que anaven col·locant. També per la grada, començant, donant-li un cop d'ull, veiem tota aquesta part on han estat fent el tractament, tota aquesta zona on ja veiem també aquestes marques a la pedra. No sé si es diferencien, però són com tres marques molt juntes que es van repetint. Són ja les perforacions on en principi estan els pernos per anar col·locant a les fixacions dels seients. Allà a dalt veiem com estan realitzant l'operació d'impermeabilitzat. I tenim com estan amb la manguera i el del mig, el del tratge blanc, és el que probablement sempre porta la manguera amb el bufador que fa que vagin col·locant aquest tractament impermeable per tota la zona de la grada. Veiem com els treballadors tenim per aquí. Avui el bo de fer el vídeo així també és que podem estar més estoneta per aquí. Si us agrada aquest format també, o si voleu també que ens hi parem més altres cops, aneu dient, així també podem veure molt millor totes les operacions que van realitzant. Mira, per exemple, aquí sota hi ha un dels treballadors que està en aquestes bastides fent la rehabilitació inferior d'aquesta segona graderia, que bueno, ha de quedar ben enllestida. Així que ara sí, anem cap a la zona també de la grada on tenim més treballadors, on sembla que li estiguin donant canya a aquesta part on encara queda per impermeabilitzar. Allà els tenim com han posat el tractament impermeable i ara no sabem si amb aquest rodillo, aquest rodet, estan pintant per sobre d'aquest tractament o l'estan aplicant, és a dir, passen amb l'esprai i després amb el rodet tornen a passar. Però aquí veiem que han deixat alguna part sense fer, algú estaran revisant. Però és un goig, perquè tota aquesta zona superior ja veiem que han anat aplicant tot aquest tractament i ja queda cada cop menys. També tenim molta gent pels accessos, per exemple, en aquella zona d'allà,
no sé ben bé què estan mirant o què estan esperant, però a vegades es queden allà esperant a que la grua, per exemple, si necessiten un barril d'algú o una bossa amb certs materials, doncs estan allà esperant fins que arriba, o amb eines fins i tot, per poder continuar amb la feina. Així que, fent aquesta panoràmica ja així general de la grada, poquetes cosetes més, poquetes novetats que podem veure des d'aquí, a part de també aquella zona on tenen col·locades els suports, aquests suports de la grada, de l'ampliació per la grada, que podem veure per aquí, com hi ha aquestes peces que semblaven de Tetris, ja les han col·locat enrere, probablement en la seva posició final, on hauran de ser-hi, per després realitzar aquesta ampliació d'aquestes dues fileres. També per això, perquè en principi la primera i la segona fila de la segona graderia seran VIPs, seran seients VIP que tindran accés a l'anell VIP, el primer anell VIP. Llavors, d'alguna manera s'ha d'ajuntar la segona graderia des de la primera fila, que puguin anar caminant fins al primer anell VIP per poder accedir-hi. I ja veient tota aquesta panoràmica de les grades, veiem quina multitud de treballadors tenen per tot arreu. Ara sí que podem anar a centrar-nos una mica més en què està passant aquí a l'interior del camp, què està passant amb tota aquesta munió de treballadors que veiem. També aquí veiem com estan aplicant, com estan revisant les fixacions d'una d'aquestes bigues. S'està juntant les mènsules. I també tot el material que tenen per dins del camp, aquesta zona on aprofiten per vestir i crear certes armadures. Veiem com tenen uns quants feixos de ferralla acumulats allà. I també veiem aquest accés entre tribuna i Gol Nord, aquest accés on ja estan col·locant aquestes platges d'encofrat per encofrar aquesta zona i ja ara sí fer delimitar aquest accés, ja que el tenen bastant mossegat per als dos costats. O sigui, després de les rehabilitacions i les modificacions que han hagut d'anar fent a banda i banda d'aquest accés, es nota, aquests dies hem vist que bastants treballadors estan ficats en aquesta modificació, així que ja veiem que també va avançant positivament. No ens oblidem dels seients també. Veiem aquestes proves, aquests seients que han col·locat aquests dies per aquesta zona. Ara els han tapat amb un plàstic perquè no s'omplin de merda. Per això jo crec que seria bastant obvi que la col·locació general de seients estigui un cop s'ha acabat tota la rehabilitació de la grada. De fet, és una tonteria que aquesta zona d'aquí, recordem, la part dels accessos, encara no té passat ni el tractament impermeable ni res, o sigui, encara està vista la pedra i probablement en alguns punts encara hagin de realitzar algunes operacions extres. I de fet aquí diria que veiem fins i tot alguns, això negre, són panells d'encofrat que probablement hagin fet algunes modificacions, hagin hagut de picar la pedra i hagin després hagut de col·locar formigó per deixar-ho ben fet. O sigui, és normal que els seients encara triguin bastant en començar-los a col·locar i espero que sigui així perquè no es malmetin acceleradament. Així que després de donar-li una bona repassada ja a tot l'interior de la part esquerra, ara sí que continuarem per la part del pàrquing. Però primer començarem des de la zona de darrere. Veiem aquella zona d'allà on tenim la masia. A la dreta de la masia és una zona on es dediquen a fer armadures. Veiem com tenim els treballadors amb uns cavallets, amb les armadures col·locades sobre els cavallets, i es dediquen a fer les unions, a soldar el que sigui necessari, a lligar-les entre si, perquè després amb la grua les aixequen i les van col·locant. Probablement
siguin part del mur pantalla que estàvem fent aquests dies. Per aquí, per exemple, també tenim just davant d'aquesta grua, tenim una gran armadura ja preparada perquè la mogui la grua. I aquí veiem com arriba un camió amb diferents ampolles. Diria que abans el transpalet el que ha agafat era un palet ple d'ampolles. Mira, ja el tenim. Probablement sigui pels treballadors, òbviament, que també tenen tot el dret a beure aigua. I aquí en aquesta zona sí que podem veure com està operant. Veiem que és aquest embut on probablement hagin fet forat per crear aquest mur pantalla amb la cullera bivalva. No sé com es diu en català, que ja es diu cullera bivalva, que és aquest gruot de color vermell d'aquí, que li va fent mossegades al terreny. Però aquí els tenim col·locant tot aquest formigó en aquesta zona. I d'acord, a veure si això ens aguanta. I a part d'aquesta zona també podem anar repassant parts del pàrquing, ara sí. Per aquella zona de l'exterior veiem també com han anat acumulant aquestes ampolles d'aigua pels treballadors, perquè es tinguin més a prop. Òbviament no té cap sentit que hagin d'anar fins a l'entrada per anar a buscar un got d'aigua i tornar, perquè perds 20 minuts pràcticament. I per tota aquesta zona ara sí que estem veient com es veu un increment, tant per aquesta zona d'aquí on tenim el material que han anat dipositant, com a les parts de ferralla, com va creixent tot aquest muntatge, quants treballadors tenim fent i adaptant aquestes fustes per col·locar-les en els panells d'encofrat. I realment aquí en tenim més. Veiem en aquest tros on probablement no hi puguin col·locar gaires pilarets per sota, van col·locant aquestes fustes. És una feina feixuga, és una feina llarga i meticulosa, ja que l'han de clavar bastant. I a part d'aquesta zona d'aquí, que continuen fent créixer aquesta planta menjú, amb els col·locadors aquí estan col·locant la ferralla. També tenim per la zona de baix del pàrquing, per aquesta zona de baix, vèiem abans la pala excavadora, que la tenim ara mateix amagada darrere els arbres. Justament abans estava acabant i mira que he dit, ja veràs que quan la tregui es torna tímida i s'amaga. Doncs sí, ja la tenim. La tenim aquí darrere. Estan eliminant aquesta baixadeta ja pràcticament no es podrà accedir, llavors de ninguna manera amb rodes, bàsicament. Totes aquestes grues, per exemple aquesta que tenen aquí, aquesta plataforma lavadora i aquella d'allà hauran de ser retirades amb una de les supergrues i col·locades a algun lloc on puguin marxar, bàsicament. Així que així tenim tota aquesta zona que tenim ganes de veure com va avançant també, perquè l'altre dia, per exemple, estàvem fent la broma de que estaven cagant el tió en aquestes esperes d'aquí i ja veiem que no han acabat col·locant el pilar, aquesta armadura. Igual és una d'aquelles que hem vist per la zona de la masia, que li estan fent modificacions i hem vist com la retiraven. I per aquí també tenim tota aquesta part on veiem aquesta és la baixadeta a l'accés que l'altre dia van estar formigonant. Veiem com ja està formigonat, aquests dies estava ple de ferralla. I per aquesta zona d'aquí continuen col·locant el material per anar creixent. I ja et dic, quan tot el material ja està a la ferralla pràcticament preparada perquè es comenci a col·locar. Així que a part d'això també tenim per aquí novetats en els pilars. Veiem com en aquest han col·locat ja per fi el pilar el panell d'encofrat que ens quedava. Veiem com està picant per acabar-lo d'encaixar. Feia molts dies que estàvem esperant que
que col·loquessin aquest panell d'encofrat. I ja aquí el tenim. I a part d'això també anem a revisar. Aquí tenim molt material col·locat per començar a col·locar aquestes eles de ferralla i també tota aquesta zona d'aquí. Ja pràcticament la veiem plena de panells d'encofrat d'aquest pis 1, podem dir-li, aquest pis que està a l'alçada de l'alçada general de tota l'anella. Sí que és una barbaritat, també part de l'estructura. Veiem les plataformes elevadores com les tenim repartides per tot arreu, que no paren d'unir bigues i de revisar tota l'estructura, ja que, com comentàvem, això ha d'estar acabat en 3 mesos o 2 mesos, així que ja ens podem afanyar. I poca cosa de més. Aquí continuen per l'interior, també amb les bombes aquestes formigonant o portant formigó a l'interior perquè continuïn realitzant totes aquestes feines de rehabilitació interiors. Probablement sigui algun passadís que necessiten formigonar, algun altre accés. Llavors és la forma més ràpida de portar formigó a dins en lloc d'anar amb carretes i anar movent-lo amb grues. Doncs col·loques la bomba i cap a dins. Així que poqueta cosa més, Camp-Nouers. Doneu-li like, me gusta, seguir, molts petons i doneu-li amor al vídeo, deixeu el que penseu en els comentaris i ens veiem, si no demà passat, potser dissabte m'animo a fer un vídeo sense cap obrer per veure els canvis de la setmana. Així que no ens plogui i fins la pròxima!